tenim un problema a les nits. Veiem que sovint veïns o comerciants, comerciants no, però restauradors sí, truquen a la policia i no els hi poden enviar cap patrulla en aquell moment i a vegades és urgent. Sabem que hi ha coses eventuals que ens poden succeir, però ens agradaria saber quines mesures s'estan prenent o quina previsió podem tenir perquè això no torni a passar. Per nosaltres és molt important perquè veiem com es fan millores, com s'incorporen nous agents de la policia, com es fan previsions econòmiques també per al cos, però no es trasllada al carrer en els moments de més necessitat. Fins i tot hi ha zones i zones d'aquest eix comercial que vostès no només portaven en campanya electoral, sinó que també durant la legislatura han parlat d'aquest eix comercial que tothom pugui caminar, que tothom que sigui amable pel ciutadà. I recordo que en alguna entrevista s'ha dit i ens trobem amb que hi ha zones del centre, mal anomenat centre, però al final tots sabem que hi ha unes zones de més trànsit que d'altres, que ens trobem amb persones que estan bevent alcohol, ens trobem amb persones que fins i tot han arribat a increpar a comerciants i també a persones que anaven en aquests comerços. Després hem vist com... Això ho relaciono amb el fet que ja sé que ni pel govern ni per l'oposició és agradable veure notícies en les quals hi ha ni accidents ni baralles al carrer, però el que hem de fer és intentar que aquesta imatge que en aquests moments està bastant generalitzada no ocorri. I sabem que no es genera des de l'Ajuntament que hi hagin aquestes situacions d'inseguretat. És obvi, però al final hem de posar tots els mecanismes per poder evitar això, perquè ens arriben comentaris de comerços i restauradors i també de discoteques o bars de nit del nostre municipi que ja no només tenen seguretat pròpia, sinó que a més es plantegen tancar alguns d'ells. I a nosaltres això, quan ens ha arribat en els darrers 15 dies, 3 setmanes, ens preocupa. Bueno, jo no sé quins dies em diu vostè que no hi havia patrulla a la nit. M'agradaria saber quin dia. I si me'l diu, doncs li diré. Només vam tenir un dia que un agent es va indisposar mitja hora abans de venir a treballar i es va allargar el torn de tarda fins a les 2 o les 3 de la matinada per poder donar servei de seguretat al Palamós. Però cap més dia. És a dir, tots els dies hi ha hagut serveis, tots els dies hi ha hagut seguretat, tot el dia hi ha hagut patrulla, una o dues, depenent de l'escamot que estava treballant, i no sé quin dia es refereix, si no, doncs me'l diu. A nivell de sensació d'inseguretat, home, els números no són els que d'aquest 2022 no són els que creen inseguretat, vull dir, ni molt menys. Són uns números que portem de l'1 de juny al 31 d'agost molt bons i creiem que estem en una població que lògicament poden haver-hi o hi haurà actes que puguin haver-hi de robatoris, etc. Però els números comparats amb el 2019 abans de la pandèmia són molt bons. Jo crec que aquest estiu s'ha fet una molt bona feina. Estic molt content de tota la plantilla de la policia local, de tots els professionals que han estat treballant durant tot aquest estiu i, no sé, sensació d'inseguretat a mi no m'ha arribat. Que hi hagi bars que volen tancar per inseguretat, a mi no m'ha arribat. No sé, potser vostè sí, a mi no. I li prego que si algú d'aquests bars té una problemàtica que ens vingui a veure i el despatxarem i amb molt de gust l'atendrem, però jo no tinc aquesta informació. Pel que fa referència als bars aquests que ens han comentat, ja els hi vam traslladar, ho havíem de parlar amb vostès, però al final han dit que ja els hi han dit. De fet, també als mitjans de comunicació ha sortit aquests dies que hi havia una manca de seguretat. Ha sortit, és públic, no ho he rebut només jo. Llavors no ho ha dit vostè, ho ha dit l'Associació de Restaurants, que estem totalment d'acord, tant l'alcalde com jo hem tingut reunions amb el conseller i hem demanat més Mossos d'Esquadra. Això està clar i és públic també. Estem d'acord amb aquesta posició. Per això ho hem demanat. Hem demanat més policia, tant l'alcalde com jo, al conseller, li hem demanat. I no una vegada, dues. El que passa és que, quan sabem que els Mossos d'Esquadra han estat 6 anys sense fer convocatòries
I ara aquests últims 2 anys n'en portem 2, ara al gener comença la tercera, si no hi ha res de nou tindrem 2.400 més Mossos d'Esquadra, però han estat 6 anys sense Mossos d'Esquadra. Clar, això ha afectat, sí, ens afecta i ens afecta a nosaltres, perquè el primer que donem el pistoletazo de sortida o el xoc inicial som la policia local. Ja sabem que hi ha una manca de Mossos d'Esquadra, però bueno, si han estat 6 anys, imagini's, 6 anys, estem parlant de quasi bé 5.000-6.000 Mossos d'Esquadra que no s'han fet, i ara es fan. Igual que hi ha hagut bombers, que ara es fan, o agents rurals, que ara es fan, però han estat 6 anys que no se n'ha fet ni un. Llavors estem d'acord, i estem d'acord amb el president del Gremi de Restauradors. Falten Mossos? Sí, i ho hem demanat públicament, i ho hem dit. Escolta'm, a Palamós volem més Mossos d'Esquadra. Policia local hi posem tot el coll, hi posem tot el que fa falta, però és que a més necessitem més efectius. I això és el que, aviam si l'estiu de l'any que ve, això realment és factible o no és factible. El tema de la inseguretat és una qüestió que saben que portem des de anava a dir l'inici de la legislatura, però òbviament hi ha hagut la pandèmia pel mig i durant la pandèmia malauradament no hem pogut sortir gaire. Per tant, això també cal tenir-ho en compte, i quan vostè parla de les enquestes de les estadístiques, parla d'estadístiques prèvies a la pandèmia. Per tant, això és evident. Nosaltres el que ens consta és que una petició formal als Mossos d'Esquadra no consta per part d'aquest Ajuntament. Això és el que ens consta de la setmana passada. Per tant, òbviament, si s'ha demanat aquesta setmana o s'ha fet directament al conseller, no li podem qüestionar, però les administracions també és important, almenys des del nostre punt de vista, és que es faci la feina que com a regidors i que com a alcaldes, en aquest cas, i membres de totes les institucions podem fer. I per tant creiem que en això sí que en aquests moments, si s'ha fet, fantàstic, però si no s'ha fet, doncs cal que es faci de manera formal. Vostè em comenta que es faran nous Mossos. Sí, però se'n poden fer 30.000. No vol dir que vinguin a Palamós o no vol dir que vinguin al Baix Empordà. A més, cal tenir en compte que som una comarca amb 36 municipis, que d'aquests 36 municipis, desconec els números, però m'atreveixo a dir que la majoria no tenen cos de policia local. Per tant, si tenim 2, 3, 4, 5 patrulles, doncs òbviament a nivell de Mossos s'han de repartir per tots els municipis. I potser quan tenim una qüestió molt important aquí, com pugui ser una festa major, ve aquí un gran nombre d'agents, i això és important i és d'agrair, perquè així han anat darrerament molts actes que han anat molt bé, però per altra banda ens trobem amb que hi ha aquests bars que sovint, bars de nits, restaurants, etc., que sovint s'han trobat que han necessitat la policia i potser perquè no hi havia una patrulla addicional, sinó que potser només n'hi havia una, i com vostè ha dit, hi ha serveis, per tant també s'han de cobrir, i la policia local no pot estar arreu a cada moment, en som coneixedors, doncs s'han trobat amb que potser podia arribar la patrulla al cap de mitja hora, i al cap de mitja hora potser és tard. O, fins i tot, no podien actuar. Però no policia local, Mossos també. Som conscients que no tota la responsabilitat és de la policia local. Li hem dit moltes vegades, en som coneixedors, però al final el que hem de vetllar és per fer que Palamós sigui un municipi. No, efectivament no s'ha entrat una instància oficialment demanant a Mossos d'Esquadra, sí que el cap de l'àrea bàsica de la Bisbal, sí que el director territorial d'Interior i sí que en el mateix conseller, com li deia el regidor Bartolomé, s'ha demanat i s'ha fet evident que la mancança, que especialment la comissaria del Bisbal, de la qual Palamós depèn de les actuacions dels Mossos d'Esquadra, hi ha una mancança important de personal i s'ha demanat que a la propera convocatòria, la que ja serà efectiva aquest proper estiu, hi hagi un reforç a la comissaria de la Bisbal i que, per tant, òbviament, no només Palamós, tota l'àrea d'influència d'aquesta comissaria es puguin reposar tots aquells agents que han causat baixa, que s'han jubilat, etc. I, per tant, confirmar que sí, que encara que no hi hagi l'entrada de la instància oficialment a la Generalitat, aquesta demanda s'ha fet per 3 vies, en el cap de l'àrea de la Bisbal, el director territorial dels serveis d'Interior i directament el conseller, que vam tenir l'oportunitat de tenir una entrevista amb ell i se li va fer evident aquesta necessitat imperiosa dels serveis de Mossos d'Esquadra.
Gràcies, alcalde, per l'aclariment. En qualsevol cas, creiem que aquesta instància, si és que se'n diu instància, sol·licitud genèrica, el nom que tingui amb la Generalitat s'ha de demanar.